Tenim un exercici que té a veure amb la llei de Hooke, o sigui amb les molles, i em donen aquestes dades. Aquí tenim representada la força aplicada a newtons i aquest l'allargament en centímetres. No vol dir que la longitud sigui 0,5 centímetres, vol dir que un cop he penjat un newton ha baixat 0,5 centímetres. Això és important tenir-ho present, que això és l'allargament, o sigui, la longitud final menys la inicial, o sigui, la longitud que ha tingut un cop he penjat l'objecte menys la que tenia abans de penjar l'objecte. Llavors, em diu que la longitud inicial d'aquesta molla és de 10 centímetres. I comencem a respondre. Representa les forces en funció dels allargaments produïts. Sempre que em diu una cosa en funció d'una altra, és la cosa en funció de l'altra. Em diu la força, poso les unitats, en funció de l'allargament. Poso la magnitud i les seves unitats. I ara represento això. Recordem que cada espai ha de ser igual de llarg. Per tant, si jo faig que hi hagi 0,5, doncs sempre 0,5. Si faig que sigui 1, sempre 1. Un cop fet això, uniré els punts. I em queda una recta. Si vosaltres ho feu, us quedarà millor. Llavors, ja tinc les forces en funció dels allargaments. Quin és el valor de la constant elàstica de la molla? O sigui, m'està demanant K. Recordem la fórmula. Força elàstica és igual a la constant per l'allargament. Que no ens agrada la fórmula. Ho fem amb el triangle. El que vulgui cadascú. Em demana la K. La K vol estar sola i a dalt. Ja està a dalt però no està sola. Aquest li sobra, què passa? Com està multiplicant i està a dalt, passa dividint a sota. Si ho faig amb això, directament K és FE entre increment de regla. I ens trobem en el mateix punt. Com faig aquest càlcul? Hi ha diverses maneres de fer-ho. Explico dues, les dues són vàlides. O tinc en compte tota la diagonal o tinc en compte només un tros de la diagonal. Llavors, jo què faria? Jo faria tenint en compte tota la diagonal. O sigui, força elàstica final menys força elàstica inicial entre longitud final menys longitud inicial. O sigui, al final de la meva diagonal tinc que la força és de 4, i a l'inici de la diagonal és 0. El mateix amb la longitud, 2 menys 0. I això dona 2. 2 què? Newton partit centímetre. Per això és important mirar les unitats. Newton partit centímetre. I ara, si ho faig de l'altra manera, tenint en compte només un tros de la diagonal, puc tenir en compte aquest, puc tenir en compte aquest, puc tenir en compte aquest, puc aquest, puc aquest, puc aquest. El més fàcil és aquell que agafeu comparant amb aquest. Per tant, d'aquí a aquí, o d'aquí a aquí, o d'aquí a aquí. Per restar-ho de 0. Sou lliures de fer-ho com vulgueu. Vaig a fer aquest tros. No, aquest. Faré aquest perquè veieu que el número dona més fàcil. Llavors, vaig aquí. Força elàstica en aquest punt. 2. Força elàstica inicial. 0. Longitud final, 1. Longitud inicial, 0. Això donaria 2 menys 0, 1 menys 0.
2 entre 1, 2. Un mateixes unitats, ha de donar el mateix, ho feu d'una manera o d'una altra. Si ho vull fer d'una altra manera és només mirant un punt. En lloc de mirar tota la diagonal, o un tros de la diagonal, miro només el punt concret. Per exemple, mirarem aquest punt, per mirar només això, perquè veieu que de les diferents maneres dona igual. Força elàstica és 3, el seu increment de longitud, o sigui, el seu allargament en aquest cas és 1,5. Si faig això, dona un altre cop 2 newtons partit centímetre. Per tant, de les 3 maneres que ho he fet, mirant tota la diagonal, mirant només un punt o mirant un tros de la diagonal, dona el mateix. Sí? Segueixo. Ara em pregunta, quin allargament es produeix si pengem un cos de 8 newtons? Compte aquí, els 8 newtons estan dins del tros que em dona la informació a l'enunciat? No, els 8 estan per aquí. Una cosa seria que em donés 1,5, 2,5, 3,8, algun número que estigués per aquí al mig. Si jo tinc aquesta gràfica, jo estic seguríssima, jo sé exactament què està passant entre un punt i l'altre. Jo sé que miri on miri, hi haurà una cosa, una força que coincideix amb ella, o al revés, que per cada força que posi hi haurà un allargament concret, exacte. Però què passa si em pregunta 8 newtons? Imaginem que el 8 està aquí. Que jo aquí no sé què passa. Per què dic no sé què passa? Jo podria prendre que això s'allarga i llavors es duplica. Si per 4 era 2, doncs segurament serà per 8, serà 2 centímetres, però no ho puc saber exacte. Per tant, què he de respondre aquí? Ara farem els càlculs. Si no passa res, perquè què podria passar? Que potser els 5 newtons, després de penjar 5 newtons, es trenca la molla. Perquè potser, quan dic es trenca, és quan dono de sí molt una cosa que ja no torna a la forma inicial. No és que es trenqui, sinó que es deforma i ja no torna a la seva posició inicial. Per tant, podria ser que a partir del 5, imaginem que està aquí, es deforma i això fa així, o fa així, o fa així, ja no fa la nostra diagonal maca. Per tant, tot el que passi després dels números que m'ha donat l'enunciat, jo no ho puc saber, per tant he d'especificar. Si no es trenca ni es deforma la molla, passarà això, però no ho puc saber exactament. Això és important. Llavors, dit això, faig els càlculs. Em demana de nou l'allargament si pengem un cos de 8 newtons. Recordem que el pes és un tipus de força, per tant és la mateixa fórmula. L'únic que en lloc de la FE, en lloc de la força elàstica, posarem el pes. Per tant, jo aquí tinc el pes, tinc la constant, perquè se suposa que és la mateixa molla, per tant, és la mateixa constant, i l'increment de L és la meva incògnita. Per tant, jo vull la incògnita aquesta sola, passa aquesta dividint. Pes entre K, poso uns 8 newtons entre la K que hem trobat abans, 2 newtons centímetre. I compta aquí, newton amb newton marxa, per tant queda centímetre. 8 entre 2, 4. Per tant, com hem dit a l'inici, si no es trenca la molla ni es deforma la molla, s'allargarà 4 centímetres. Però és una hipòtesi. Si no passa això, una condició, si no passa una cosa, seran 4 centímetres, però mai puc saber exactament. En canvi, si em preguntés per què al mig, el 2,5, sí que sabria exactament què passa això. Perquè, important, durant aquests 4 newtons, o durant aquests 2 centímetres d'allargament, sí que es compleix la llei de Hooke. Després, no ho sé, però en aquest tros segur que es compleix la llei de Hooke. I per últim, quina longitud té la molla en aquest darrer cas? I tu deus estar pensant, però si em pregunta la longitud no ho he posat ja aquí. No, perquè aquí tenim l'allargament.
em diu la longitud final. Jo tenia, per exemple, no, fem el cas aquest. La longitud inicial eren 10 centímetres i s'ha allargat, 4 centímetres. Per tant, quina ha sigut la longitud final? La inicial més l'allargament. Recordem que l'allargament és longitud final menys inicial. Com jo vull saber la final, aquest menys passa a l'altre costat sumant. Per tant, allargament més la longitud inicial, 14 centímetres. Aquesta és l'última pregunta.